Senyor Mateu, té vostè la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Abans de res, bé, tant se val. En tot cas, des del nostre grup sí que voldríem fer una sèrie de preguntes, com no serà cap sorpresa, a la senyora Àngels Chacón en relació a diguem-ne, unes informacions que nosaltres vam donar a conèixer a la premsa d'aquesta ciutat el passat dimarts, per la qual vam denunciar públicament l'adjudicació d'un contracte per procediment negociat sense concurs públic a un extreballador d'aquesta casa un mes després de que deixés de prestar els serveis per aquest Ajuntament. En aquest sentit, nosaltres vam fer públic les nostres conclusions en base a la lectura del contracte, a haver parlat amb diversa gent, tant empreses del sector com inclús professionals que han intervingut en el que seria els dictàmens que s'inclouen en l'informe d'aquest contracte. Hem analitzat el contracte, hem analitzat també la legislació que li és pertinent i en aquest sentit, bé, abans de res referir-nos a una roda de premsa posterior en la que entenem, i per això avui farem unes preguntes, que la senyora Chacón no ens va donar massa respostes a certs dubtes que nosaltres plantejàvem. D'altra banda, bé, també se'ns va titllar com de desconeixedors de la legalitat o de com funcionen aquest tipus de procediments, bàsicament com si fóssim ignorants. Llavors, hem vingut a il·lustrar-nos i farem un seguit de preguntes i així poder ens poden explicar millor ben bé quina és la veritat i com això ha estat tramitat. Per últim, en referència a aquesta roda de premsa, amb la que la senyora Chacón bàsicament venia a confrontar una denúncia que nosaltres vam fer pública i en la que en cap cas puc certificar, de la nostra boca no va sortir en cap moment la paraula il·legal. Diguem que la defensa de la senyora Chacón de tota aquesta tramitació, de tot aquest expedient, venia a centrar-se en que el procediment era legal. Abans de començar a fer aquestes preguntes, certificar que nosaltres en cap moment hem dit fins ara que això sigui il·legal o que hi hagi alguna, diguem-ne, manca en el procediment que puguem portar jutjats, però sí que pensem que èticament i moralment hi ha moltes coses a dir-hi i per això vam fer aquesta denúncia pública. Per acabar amb referència a aquesta roda de premsa, dic que senzillament, no sé si avui això es continuarà mantenint, en tot cas també se'ns va fer una comparació, no sé si una mica per desviar l'atenció de la qüestió o perquè realment la senyora tinent d'alcalde així ho considera o si és opinió de l'equip de govern que la nostra formació va ser comparada amb una altra formació que existia en aquest consistori de funesta memòria, almenys pel que fa a nosaltres en aquesta ciutat i que sortosament a dia d'avui no és aquí. Pensem que comparar la nostra formació amb la extinta de la ciutat Plataforma per Catalunya és bé, pensem que la ciutadania pot jutjar tranquil·lament quins punts de similitud nosaltres podem tenir amb aquesta formació i no ens queda més que qualificar aquestes declaracions com de ridícules i completament mancades de fonament. Dit això, passarem al que serien les preguntes concretes i és que, bé, ho vam relatar a la premsa, quan es va fer la roda de premsa no sabem si algunes d'aquestes preguntes van ser fetes, en tot cas no han traslluït tampoc el que és l'opinió pública. Però sí que nosaltres teníem diverses qüestions. La primera d'elles seria si donat que aquest extreballador de la casa, diguem-ne que des del 29 de setembre del 2015 ja, malgrat estar adscrit com a tècnic de dinamització de sectors estratègics al Departament de Dinamització Econòmica, diguem-ne que aquest 29 de setembre del 2015 va constituir aquesta empresa que fa 3 o 4 mesos hem contractat, doncs això, donat que la va constituir quan ja treballava en aquesta casa i sent ell mateix un estret col·laborador de la senyora regidora Àngels Chacón, la primera pregunta seria si la senyora Chacón coneixia de l'existència d'aquest projecte empresarial per part d'aquest treballador o en tot cas si la va conèixer al mateix moment que es va formalitzar o en quin moment es va assabentar de la seva existència. En tot cas li contestaré jo sense cap mena de problemes. Fixi's, vostè té i ho ha demanat per escrit un munt d'informació que s'ha donat complint la legalitat, tot i que jo li haig de dir que hi ha molts ajuntaments que no són tan ràpids en donar informació i en contestar
tota la informació que vostè vulgui. Vostè sap, i vostè ho ha dit molt bé, que no s'ha fet res il·legal, perquè si no vostè el que hauria de fer no és denunciar-ho als mitjans de comunicació, intentant sembrar el dubte, perquè sí que a la seva roda de premsa es parlava de falsejar o es parlava d'adjudicacions a dit que podien donar equívocs, i per tant ens remetia, jo crec, interpreto que la senyora Chacón, que l'única vegada que ens hem trobat en què algú, aquest govern l'ha acusat de tracte de favor, i així era com vostès ho deien, o un mitjà de comunicació, no sé si expressant les seves paraules o interpretant-les, sí que tenim dos titulars de la Plataforma per Catalunya, acusa de tracte de favor a l'Ajuntament d'Igualada per un tema, i tenim el seu. Per tant, la comparació, interpreto, de la senyora Torera, que ens xocava que fossin aquestes dues forces polítiques, però sense cap ànim de comparar. Lògicament, jo a vostès els tinc un respecte molt gran i comprendran que no puc comparar de cap de les maneres la seva força política, per molt que discrepem moltíssim ideològicament, lògicament amb aquella. Però sí que els titulars, si vol li passaré perquè vostè els vegi, eren idèntics i per tant ens podia arribar a semblar igual. En aquest sentit, vostè ha demanat i té tot el dret, i el senyor secretari té instruccions per part meva de donar-li a vostè tota la informació si vostè creu que aquí s'ha fet alguna cosa que no està bé, vostè la pot mirar, la pot remirar, podem discrepar, realment estem a llocs diferents, vostès estan fent oposició, i ho agraïm. Jo he dit moltes vegades, vostès ens milloren molt perquè vostès ens obliguen a fer les coses encara més bé del que es feia. Nosaltres tenim una confiança molt gran i l'únic que ens ha sabut greu, senyor Mateu, de les acusacions o del que vostè va fer en aquesta roda de premsa, que algú podia interpretar que els serveis jurídics de la nostra casa, els treballadors d'aquesta casa estaven fent coses malament. Això ens va saber molt greu, posar en qüestió els treballadors d'aquest Ajuntament. Jo penso que és una cosa que no ens podem permetre, perquè vostès ho saben, la gran vàlua dels nostres servidors públics aquí, i per tant sí que podia haver-hi una interpretació. Jo entenc que aquesta no era la seva voluntat, jo puc donar fe que aquí tenim uns grans treballadors públics i per tant que sàpiga vostè que tindrà dret, lògicament com no pot ser d'altra manera, a mirar l'expedient, a remirar-lo, a fer el que convingui, veurà que tot està fet correctament, però no amb aquests, sinó tots els que vostès demanin. Jo sé que vostès segurament ens demanaran molta més informació, nosaltres intentarem contestar-la tot el més bé que sapiguem, i que sàpiga que agraïm la feina que fa vostè com a oposició posant en qüestió algunes coses. Nosaltres ens hem de poder explicar, i vostè també ens pot ajudar a poder explicar totes les coses que fem, que moltes vegades no tenim la capacitat d'explicar tota la feina que es fa. Nosaltres creiem que aquest serà un projecte exitós, que la Igualada de Comerç ens va demanar de tirar-lo endavant, que tenim el recolzament de la Generalitat de Catalunya i que creiem fermament que serà un gran projecte per poder millorar el nostre comerç, que bona falta li fa si volem generar capitalitat, volem ser un gran eix comercial a cel obert. L'aposta pel cinema que hem fet a la ciutat va en aquesta línia i en farem més. Per tant, que sàpiga que no ens aturarem a fer més projectes, malgrat que puguin generar incomoditats a vostè i segurament als treballadors d'aquesta casa, però ho hem de fer, és la nostra obligació. La gent ens va donar la confiança per ser aquí 11 regidors i regidores que volen, amb tota la seva voluntat, treballar i servir a la ciutat d'Igualada. Jo amb això tinc una confiança plena en la tinent d'alcalde, Àngel Chacón, i li vull esperonar que continuï fent encara més coses de les que fa, que ja, pobre, ja va molt atrafegada, i jo sé que està treballant al màxim per aquest projecte de ciutat que compartim, que espero que vostès també comparteixin, amb alguns punts compartim, i per tant avui mateix al ple s'ha pogut veure que hem votat, algunes coses no s'han votat de manera contrària, potser no s'han votat favorablement, però també atorguen un punt, jo penso, de confiança del seu grup cap al govern. Per tant, que sàpiguen que nosaltres estem a disposició, qualsevol informació, vostè té tot el dret, li donarem tota la informació, que sàpiga que intentem fer les coses el millor possible. Li demano una cosa, sí que li demano un prec personal. Si vostè creuen que alguna cosa no està bé, digui'ns-ho, escolti, això, què està passant? Si hem fet alguna cosa que vostè creu que no està bé, li explicarem el per què, li justificarem, i els treballadors d'aquesta casa també li podran explicar. Si vostè vol fer una roda de premsa, vostè legítimament la podrà fer, però entendrem que és una roda de premsa més ja política que no pas per intentar ajudar el govern a tirar endavant, que és la nostra voluntat. Demà té la paraula. A fer una pregunta, no és un debat, haurà de fer pregunta. Sí, no, jo en tinc unes quantes de preguntes. El que passa és que si cada vegada que faig una pregunta s'extén d'aquestes maneres, doncs potser sí que vinem d'hora per això. De moment, miraré de l'estat o jo crec que he estat bastant concís. En tot cas, entenc que aquesta primera pregunta no és resposta, per tant no sabem si la senyora Chacón sabia o no sabia que aquest treballador tenia aquesta empresa. Vostè tampoc no ho ha explicat. En tot cas, era una primera pregunta d'unes quantes que tenim. Jo simplement el que volem és escatir aquesta informació. Llavors, si cada vegada volen, diguem-ne,
parlar, d'altres coses en podem parlar. Abans de passar a la següent pregunta, jo també li responc perquè vostè m'està apel·lant, diguem-ne, amb coses que hem dit o no hem dit. Nosaltres sí, hem parlat de tracte de favor, sí, n'hem parlat, pensem que és un tracte de favor i això no s'ho han inventat els mitjans, ho hem dit nosaltres i ho sostenim. Llavors, en aquest sentit no tenim cap problema. En cap moment hem qüestionat els serveis jurídics de la casa. Vostès això ho fan sovint, diguem-ne, nosaltres apuntem en una direcció i vostès hi posen algú altre al mig. Nosaltres no hem qüestionat els serveis jurídics, no hem parlat de cap il·legalitat. El que hem qüestionat són altres coses que, en tot cas, són molt fàcils i crec que la ciutadania les ha entès i dubto molt que vostès no les hagin entès. Més aviat m'estimo al contrari, les han entès massa i per això diguem-ne que tracten de desviar l'atenció. Sobre l'expedient, sí, evidentment, ja ho sé que tenim autorització per accedir-hi, però és que és normal, és que la legislació els obliga. Vull dir, no és cap acte magnànim de transparència que ens permetin accedir a aquest expedient. Vull dir, a més, pensem que nosaltres no ens hem queixat en cap moment de no haver tingut accés a aquesta informació. O sí, jo crec que nosaltres no ho hem dit això. Per tant, no diguin coses que no hem dit. No vam dir que fos il·legal, no vam dir que no haguéssim tingut accés a aquesta informació. Per tant, res a dir en aquesta qüestió. I per últim, en referència a això que vostè em comentava, escolti, no, si vol alguna cosa, aquest prec personal que em fa, vingui i expliqui'ns-ho. Em sembla, senyor alcalde, que vostè no està massa en disposició de parlar en aquestes paraules quan, diguem-ne, se'ns ha tractat a la nostra formació no gaires mesos enrere d'una manera bastant, no seria com ho diria. Si vostès ens titllaven a nosaltres de Sebarruers, no sé com podríem qualificar el fet que la nostra proposta, per exemple, de fiscalitat fos, diguem-ne, rebuda amb un cop de porta als nassos i titllant la nostra formació de, com era allò, deslleials a la ciutat, o no recordo ben bé quin qualificatiu era, amb aquesta mena de pel·lícula que es va muntar amb la qüestió de l'oficina liquidadora que ja al seu moment van clarificar. Per tant, està bé que de tant en tant es posi la pell de xai, però, és a dir, ja ens anem coneixent una mica i per tant ja sap que bé, poder de cara en fora això pot tenir algun rèdit, però que nosaltres sabem ben bé quina és la relació que hi ha entre el seu grup que està a govern i el nostre i per tant és difícil que ens pugui enganyar. Fetes aquestes puntualitzacions passaria a la segona pregunta, que si la senyora Chacón té a bé de respondre bé, si els vol respondre vostè també i si no respon ningú doncs també, però en tot cas nosaltres pensem que volem fer aquestes preguntes perquè creiem que hi ha molts punts foscos que cal aclarir. Seguim en l'ordre cronològic de com aquesta contractació es va gestar, el 12 de maig de 2016 l'Associació Local Igualada Comerç va emetre un informe de la seva Junta per sol·licitar la contractació d'aquests serveis a la citada empresa per part de l'Ajuntament. Aquest fet implicaria que amb anterioritat a aquesta data, i tal com se'ns ha informat també en diverses fonts, aquest extreballador mantenia reunions amb l'entitat per proposar-los els serveis de la seva empresa. I tenim present que en aquells primers mesos de 2016 aquest treballador, precisament les tasques que desenvolupava o una part de les tasques que desenvolupava l'Ajuntament era precisament de dinamitzador del grup local de comerciants participants al projecte Retailing. Bé, és a dir, voldríem saber si tenien coneixement d'aquestes trobades, d'aquestes negociacions o d'aquests oferiments que aquest treballador estava gestionant amb Igualada Comerç i bé, i en tot cas, si en tenien coneixement o no en tenien coneixement, això és així i en tot cas, quina opinió els mereix el fet que aquest treballador, que era dinamitzador d'aquest grup del retailing, això si ho volen negar ho poden negar, però és a dir, nosaltres també hem assistit a alguna d'aquestes trobades i per tant hem rebut també les convocatòries, les mateixes que rebien els comerciants i era aquest treballador el que era dinamitzador d'aquest grup local, per tant aquesta persona encarregada, pagada amb els sous de l'Ajuntament de dinamitzar aquest grup local de comerç local, paral·lelament mentre tenia aquest càrrec per part de l'Ajuntament estava oferint els seus serveis privats a l'associació de comerç local. Nosaltres no ho trobem massa correcte, però en tot cas si ens poden explicar si vostès ho troben correcte o no, o si creuen que això pot ser un cas d'haver-se aprofitat d'aquesta posició de la casa. Nosaltres creiem que això no és així. En tot cas, dir-li que no creiem que això sigui ni un judici ni un interrogatori i per tant, si vostè té alguna pregunta a fer i nosaltres ara no tenim la informació per contestar-lo, com que vostè les preguntarà per escrit, com fa habitualment i com que ens té habituats a fer-ho i ben fet que fa, nosaltres li contestarem. Per tant, li demano que presenti les preguntes per escrit. Lògicament nosaltres hem de, a través de l'expedient i dels serveis jurídics de la casa, contestar totes les preguntes que vostè ens vulgui fer amb la voluntat que vostès s'assabentin de tot el que a vostès els generi inquietud. La nostra voluntat és que vostès
coneguin tot el que fa l'Ajuntament. És més, no volem que ho coneguin vostès, volem que ho conegui tota la ciutadania, perquè la nostra voluntat és que el principi de transparència pugui ser cada cop més assimilat per tota la població, i per tant té vostè tota la capacitat per poder-ho tenir preguntant-ho pels canals habituals. Més preguntes? Bé, en tot cas jo crec que aquesta era una pregunta bastant clara, si sabien o no que aquest treballador, mentre dinamitzava el grup local de comerç del projecte Retailing, estava proposant a Igualada Comerç la contractació dels serveis de l'empresa privada que ell mateix té. En tot cas, dubto molt que la senyora Chacón, que és, diguem-ne, aquest treballador era un estat col·laborador seu, doncs no tingués cap mena de coneixement o que no tingui cap mena d'opinió o que aquesta sigui una informació que hàgim de presentar per escrit perquè, ostres, és que és una cosa tan rebuscada que no tenim en ment. En tot cas, vostès estan en el seu dret de no respondre de la mateixa manera que nosaltres estem en el dret de preguntar. No s'equivoqui, nosaltres respondrem perquè, si no m'equivoco, vostè ja les ha presentat aquestes preguntes per escrit. A mi em consta, jo juraria que part del que vostè m'està preguntant ja ha estat presentat o d'alguna manera vostè ha fet aquestes preguntes. Bé, n'hi ha tantes que ha fet el seu grup que potser ara... D'acord, en tot cas que sàpiga que vostè pot fer totes les preguntes com fa sempre i nosaltres les contestarem com sempre. Per tant, no digui que aquí no es contesta, es contestarà quan toqui on toqui. I per tant nosaltres decidim quan contestem i li respondrem tot el que nosaltres sabem i lògicament això no és un interrogatori, això no és McCarthy a la casa de bruixes, tot i que se li sembla, i en tot cas que sàpiga que vostè tindrà totes les respostes que vostè vulgui, perquè la nostra voluntat, senyor Mateu, cregui'm, li dic amb tota la sinceritat, és de, sobretot, que no quedi cap ombra de dubte sobre el potencial del desenvolupament en l'àmbit de la promoció econòmica que estem fent, que és molt gran comparat, i li dic, si vol, li puc posar exemples, i em podria extendre ara explicant-li els projectes en l'àmbit de la promoció econòmica que té l'Ajuntament d'Igualada comparat amb altres ciutats del nostre entorn i de la nostra mida. Quedaria vostè sorprès de la potència de la ciutat. Escolti, preferim fer a no fer. Preferim que vostè tingui dubtes a que no en tingui perquè no fem. I per tant, espero que durant molt temps vostè tingui molts dubtes perquè aquí s'han fet moltes coses. Jo continuo animant a la regidora que vingui contínuament al meu despatx a presentar-me projectes, a mirar iniciatives i a tirar endavant projectes que signifiquin la millora de vida dels nostres ciutadans, la promoció econòmica de la ciutat, la generació d'ocupació i tot el que pugui significar el progrés per a aquesta ciutat que tant ho necessita. Endavant, té la paraula. Gràcies. Bé, entenc doncs que això tampoc no té resposta. Una altra... No, tindrà per escrit si ho presenta per escrit. Bé, no sé, les estic fent aquí, jo crec que són preguntes que es poden respondre fàcilment. Si no volen respondre-les aquí, ja ens les respondran. En tot cas, això que diu vostè, nosaltres aquestes preguntes no les hem entrat per escrit. En tot cas, li demano que les entri. Molt bé, gràcies, doncs ja veurem què fem. Una resposta, clar. En tot cas, tenim una altra pregunta, que és que en el mateix contracte d'adjudicació hi figura que l'11 de juliol el servei, i cito textualment, el servei de comerç emet un informe amb el vistiplau de la regidora Àngels Chacón per la contractació del servei aquest, diguem-ne, TICDI, sense concurs per raons tècniques. Aquest 11 de juliol, altrament també voldríem ressaltar que és el mateix dia, justament, en què data l'escrit del senyor Fosses, que és el coordinador de l'acceleradora de startups, que havia fet l'acompanyament de la creació d'aquesta empresa. Doncs el mateix dia ben bé que aquest senyor signa aquest informe, ja tenim l'informe fet per part que s'incorpora en aquest expedient de contractació. Llavors tenim dues preguntes relacionades amb això. La primera seria per què es parla del servei de comerç, adscrit fins on sabem nosaltres, a la regidoria del senyor Camps, si no ha intervingut en la redacció d'aquest informe ni en la tramitació de l'expedient, i la segona pregunta seria per quin motiu el signa la senyora Àngels Chacón com a regidora i no cap dels tècnics del Departament de Dinamització Econòmica. Bé, en tot cas li contestarem per escrit, com he dit abans, amb la voluntat que vostè conegui tota la informació, sap que té l'expedient a disposició, que s'ha fet de manera impecable, que els serveis jurídics de la casa ja li han dit a vostè que això és així, per tant, vostè ara està intentant fer aquí de fiscal agressiu per no sé quina voluntat. En tot cas, jo li dic que la voluntat és donar a conèixer tota la informació que vostè demani, explicar aquest projecte, més ens anirà bé per poder explicar a tots els comerciants de la ciutat aquest projecte que va per beneficiar-los amb ells i per tenir la informació que ens pugui generar també fer polítiques més acurades i més incisives en un moment on sap vostè que es troba el comerç, no tan sols el d'Igualada, sinó el comerç de tot el país, amb una cruïlla important per la seva supervivència. Per tant, totes les iniciatives que fem des de la ciutat aniran encaminades a ajudar els comerciants que sigui així. Senyor Mateu, jo estic convençut que ens en sortirem fins i tot amb les seves inquietuds, i estic segur que tirarem endavant.
Bé, senyor alcalde, l'expedient nosaltres ja el consultarem al seu moment. Nosaltres hem tingut accés al contracte, que d'altra banda els el va facilitar, diguem-ne, el departament i la senyora Àngels Chacón. Vull dir, nosaltres no hem dit mai que no tinguem accés a aquesta informació, d'acord? Però hi ha molts punts que, bé, ens sorprenen i per això els estem preguntant ara aquí. En aquest cas hem fet ara mateix dues preguntes que tampoc no se'ns responen. Són preguntes que no sé si podem entrar via registre perquè ens diran, doncs mira, per quin motiu el signa la regidora i no cap dels tècnics del Departament de Dinamització Econòmica? Doncs mira, perquè sí, perquè són motius, diguem-ne, no sabem quins motius són, però en tot cas no és un tipus d'informació que nosaltres puguem sol·licitar per escrit i per això la volem conèixer i per això la traiem avui a col·lació. Tenim més preguntes, també la vam fer, vam llançar a premsa, tampoc no va ser resposta en la roda de premsa que va fer la senyora Àngels Chacón. Nosaltres, pel que hem vist, és a dir, aquesta contractació no s'ha fet via concurs, s'ha adjudicat, diguem-ne, per procediment negociat a una sola empresa duint unes raons tècniques i bé, nosaltres ho dèiem, això clar, ens resulta una mica, diguem-ne, ens desprotegeix davant de poder saber si el cost d'aquesta aplicació, diguem-ne, l'Ajuntament l'ha contrastat d'alguna manera, és a dir, si ha comptat amb alguna opinió externa. Nosaltres, doncs, en l'expedient del contracte no hi figura, diguem-ne, que ningú n'hagi dit cap cosa, si s'ha paritat d'alguna manera per tal d'establir si el preu d'aquesta contractació s'adequa als preus de mercat o no. Llavors, la pregunta era aquesta, si s'ha comptat amb alguna opinió externa o si hi ha algun peritatge que digui que el preu és correcte i s'adequa a valors de mercat. Com li he dit abans, s'ha fet una contractació impecable per la confiança màxima que té aquest govern amb els serveis jurídics d'aquesta casa, els serveis de contractació, que jo vull felicitar per la feina que fan. Realment estem molt orgullosos d'això, atesa el gran volum de demandes que els fem des de totes les regidories, algunes amb una certa complexitat, atès que a vegades la societat va molt més endavant que la legislació en quant a conjugar projectes que siguin innovadors, modernitzants, respecte a alguna legalitat que potser en alguns casos és més del segle XX que del segle XXI. En tot cas, que sàpiga vostè, tingui tota la tranquil·litat, que s'han fet tots els passos correctes, tots els procediments adequats. Jo li prego que faci aquestes preguntes per escrit, per si té qualsevol ombra de dubte, nosaltres li dissiparem de totes les maneres. Sàpiga que tenim confiança màxima en els comerciants de la ciutat, confiança màxima en la regidoria i en el govern, i en aquest cas el mateix d'alcalde, que és la que pilota aquesta àrea importantíssima per a la ciutat, de promoció econòmica, d'innovació i d'internacionalització, i per tant que sàpiga que nosaltres seguirem apostant per fer coses. No li estranyi que vostè es trobi més coses, perquè farem moltes coses, molts projectes. És la seva obligació. Jo amb els meus regidors els estimulo, els miro d'esperonar. Algunes vegades intento animar-los a que siguin proactius, presentant iniciatives i projectes per millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans. I en l'àmbit de la promoció econòmica és molt difícil, perquè l'atenció a les persones té una immediatesa molt gran, però en l'àmbit de la promoció econòmica tots els projectes que es tiren endavant són projectes a mig i llarg termini. Alguns, fins i tot, a vegades ens trobem casos, no amb vostès lògicament, sinó amb d'altres interlocutors, que costa d'entendre que facis projectes que van cap a mig termini, a 15-20 anys vista, i per tant els hem d'explicar més. Hem de fer un esforç com a govern a explicar-nos més, a sortir més al carrer. Jo per on els meus regidors que surtin al carrer a visitar entitats, a visitar comerços, a visitar empreses, per poder explicar tot el que estem fent, i per tant aquesta serà la nostra voluntat els propers temps. Té vostè la paraula, endavant. Gràcies, realment vostè un pou de recursos, de conversa, és a dir, jo crec que estic fent unes preguntes molt concretes, vull dir, si vol cada vegada em pot cantar les lloances del que fa i transmetre confiança a tothom, als comerciants, als serveis de la casa. Nosaltres estem fent preguntes molt concretes, no posem en dubte ni els comerciants ni estem posant en dubte els serveis jurídics de la casa, és a dir, estem fent preguntes, pensem, bastant concretes. No sé, una encara més concreta que les que hem fet fins ara. Si aquesta contractació, diguem-ne, els diners que s'emporta l'empresa són 63.400 euros, IVA inclòs, a l'Ajuntament li costa 76.000 euros i escaig. Per quin motiu, quan es presenta a premsa, es diu que el cost d'això són 50.000 euros? Ens ho explica, això, també? Si paga el micro, si no ressona. No, jo li explico. Fixi's, nosaltres tenim, jo penso que en l'àrea de promoció econòmica, potser de totes les àrees, és l'àrea on intervenen més, com li diria, més agents, ja públics com privats,
I realment la nostra voluntat és interlocutar amb tots ells, aconseguir que tots ells es proposin iniciatives. En aquest sentit, vostè sap que aquesta proposta que ens han fet no és una proposta unidireccional, que fos de l'Ajuntament d'Igualada cap als comerciants, sinó que va fer un debat previ molt intens abans i, per tant, que sàpiga que vostè ha d'estar molt tranquil. Vostè fa unes preguntes un punt inquisitorials, un punt intentant buscar, fent de fiscal en un judici que no existeix, perquè vostè sap perfectament que aquesta contractació és impecable i posa aquí algunes dades. Nosaltres no comentem el que surt a la premsa. Nosaltres som més de fer que de mirar els diaris i, per tant, que sàpiga que el que fem és mirar de treballar perquè els nostres comerciants tinguin les millors solucions, les millors aportacions i puguin treballar en una ciutat on la gent s'hi senti molt còmoda. Per tant, que sàpiga que no deixarem de lluitar perquè això sigui així. La nostra voluntat inequívoca és seguir en la línia que estem fent. A vostè no li agradarà, vostè ho ha de criticar, vostè té l'obligació de criticar-ho, vostè pot fer totes les preguntes que vulgui, nosaltres mirarem de contestar-li totes les preguntes, entri-les per escrit, les mirarem de contestar i si no li agraden les respostes, vostè té altres camins per seguir si creu que alguna cosa no s'ha fet bé. Que sàpiga que estarem encantats de contestar-li amb els arguments i amb la potència dels nostres serveis jurídics que ens obliguen i tenen l'obligació de defensar-nos, de vetllar perquè nosaltres fem bé les coses. Estem, de veritat, li dic, molt orgullosos dels treballadors d'aquesta casa que fan que tota la feina que els hi llancem es pugui ser feta seguint els canals que marca la contractació i la legislació pública, i aquesta és la nostra voluntat. Li dic també, senyor Mateu, li dic sincerament, si vostè creu que alguna vegada alguna cosa creu que no està bé, escolti, vostè ens ha d'avisar, tenen l'obligació, no vostè, tots vostès a dir-nos, ei, aquí hi ha alguna cosa que no està bé, què passa, què està passant? Aquesta és la nostra voluntat, i li dic de veritat, ajudi'ns a fer-nos millors també, i per tant que sàpiga que no hi ha res més que això, voluntat de treball, ganes de fer bé les coses, i amb el seu ajut jo crec que encara seran més potents. Li dic de veritat que vostè ens pot ajudar a fer d'aquest ajuntament un ajuntament que sigui l'orgull de tota Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. És a dir, serem un orgull o és que al final... És a dir, la pregunta és molt concreta. És a dir, fan una roda de premsa per anunciar la contractació d'un servei i resulta que s'obliden que el cost per l'Ajuntament és de 76.000 euros i, diuen a premsa que el cost és de 50.000. Això no sé què té a veure amb ser la millor ciutat de Catalunya o no sé quantes coses ha dit vostè darrere d'aquesta pregunta. La pregunta és molt concreta. Si fan una roda de premsa per explicar hem contractat això, com que pel mig, diguem-ne, perden, doncs això, entre 26.000 o 13.000 euros. Home, no ho sé, em sembla que això és una voluntat manifesta de no dir la veritat a la ciutadania, ni a l'opinió pública. Vostès no és que no comentin titulars, és que vostès, diguem-ne, quan fan una roda de premsa, no sé on queda la seva diguem-ne, bueno, en fi, on és a dir, que a partir d'ara sempre ens haurem de pensar, ostres, a veure, no sé, hem dit això, però a veure exactament què valdrà, és que, bueno, en fi, no sé. La pregunta era molt... Li contesto, miri... La pregunta era molt concreta i vostè no m'ha dit per què diuen 50.000 quan el contracte ja estava signat i això valia més diners. Senyor Mateu, tranquil·litzi, jo li miro d'explicar, no es fiqui nerviós. Miri, fixi's el que li diré, aquest contracte estava penjat des del minut 1 a la web i al portal de transparència d'aquest Ajuntament. Fixi's quina voluntat d'amagar que vostè diu vostè és... No, estava penjat al portal de la transparència d'aquest Ajuntament que jo l'invito a que surfegi, navegui i que explori. És una eina que tenim també perquè els ciutadans s'empoderin del principi de transparència que aquest govern ha volgut impulsar sempre. Fixi's, què és més important? Que vostè llegeixi en un diari o que surt del portal, que és el que pot mirar tothom en aquest Ajuntament. Per tant, que sàpiga que aquesta és la voluntat. Jo li reitero, tenim ganes de que aquest repte que tenim els propers anys respecte al comerç a la ciutat d'Igualada, mirar de resoldre'l de la millor manera possible. De projectes com aquest en farem molts més. Tenim la voluntat de seguir treballant i si tots els comerciants ens estimulen a treballar-hi, nosaltres mirarem de fer-ho. Demà tenim previst a la compareixença fer algun anunci que generi que la ciutat sigui una ciutat perquè sigui referent, que sigui capitalitat, que exerceixi d'un poder d'atracció i per tant aquesta és la nostra línia i per tant nosaltres seguirem fent així. Vostè si té preguntes que creu que no... Li demano que les presenti per escrit, miri quina garantia més gran, les presenta vostè per escrit i nosaltres li contestarem
I si no li contestem, vostè ja té altres camins per poder utilitzar i per tant jo li emplaço que els utilitzi. Molt bé, més preguntes? Endavant, vinga, més preguntes. Bàsicament perquè no estem parlant del que la premsa ha publicat, sinó que estem parlant del que vostès han dit, però bé, aquest punt ja està clar que no pensa respondre, però que quedi clar, vostès van dir 50.000 euros, la senyora Chacón va dir que això costava 50.000 euros, no la premsa, d'acord? Dit això, es va dir també que la roda de premsa aquesta posterior a la denúncia pública que van fer d'aquesta contractació, que aquesta es tractava d'una oportunitat única, i davant d'això es justificava haver seleccionat a dit aquesta empresa perquè, malgrat no tenir cap experiència ni cap client previ, es parlava que era una oportunitat única que no podíem deixar escapar. Llavors, nosaltres també ens sorgia la pregunta de que un cop aquest sistema, que és únic, hagi estat desenvolupat gràcies a aquests 63.000 euros, 76.000 si afegim l'IVA, en qui recauran els drets d'explotació d'aquest sistema? És a dir, que si és únic i per això el comprem, però a veure si després resulta que aquesta empresa serà lliure de vendre'l a qui més vulgui o si existeix alguna clàusula que permetrà que això segueixi sent una adquisició que és única per part d'Igualada. És a dir, si estarem finançant un sistema per ser els primers, però al cap d'un mes, diguem-ne que la ciutat del costat també podrà tenir el mateix. Miri, nosaltres no som intervencionistes. El que faci l'empresa privada, nosaltres tenim poca voluntat d'intervenir. Per tant, en aquesta línia jo li haig de dir que el que estem és molt satisfets d'aquest projecte. Aquest projecte creiem que serà un bon projecte per a la ciutat, un bon projecte pels comerciants de la nostra ciutat. Ens ho demanen, ens estimulen a que el tirem endavant, ho farem, ho seguirem fent i aquesta és la nostra voluntat. Si vostè creu que li hem de donar alguna pregunta, alguna resposta, però si vostè entri-la, passa per registre, nosaltres li respondrem al termini que marca la legalitat i li donarem tota la informació que vostè té dret a tenir. Vostè té dret a tenir tota la informació, nosaltres li donarem seguint els canals ordinaris que vostè com a regidor de l'oposició té tot el dret a conèixer. Voluntat de transparència màxima per aquest govern, ho farem i ho farem bé. Endavant té la paraula. Bé, entenc per tant que no hi ha cap clàusula que faci que aquest sistema únic pel qual estem apostant amb aquests 63.000 o 76.000 euros diguem-ne que recaigui en exclusiva a l'Ajuntament d'Igualada. Per tant, estem pagant un sistema que es recaurà, com que no som intervencionistes, sí que intervenim, diguem-ne, durant tots aquests diners, però diguem que després ens entenem d'això i deixem que la gent faci el que vulgui amb aquesta eina que haurem pagat entre tots. Dit això, llavors, clar, sobre el concepte aquest de startups, que nosaltres no sabíem que l'Ajuntament d'Igualada es dediqués a finançar startups, diguem-ne, empreses que no existeixen i resulta que les financem i un cop elles han fet el seu producte, a més no tenim cap clàusula tampoc que digui que això en tenim alguna exclusivitat, cosa que també ens sorprèn bastant, val a dir. Per últim ja, també voldríem saber llavors com podrem mesurar l'efectivitat d'aquest sistema que és únic i quin serà l'indicador que ens permetrà establir, posem d'aquí un any o dos, que aquest projecte ha estat exitós o que ha fracassat. És a dir, nosaltres hem mirat el contracte, no hem vist res, a la roda de premsa tampoc no se'n va dir res, i no sabem si s'ha establert algun nombre d'usuaris de l'aplicació a assolir en algun termini, o bé si estem impulsant un projecte per impulsar-lo i que passi el que passi no podrem avaluar-lo, perquè com que prèviament no hem dit què estem perseguint amb aquesta inversió, diguem que tampoc no sabrem si l'hem errat o si l'hem encertat. No sé si tenen vostès alguna, diguem-ne, xifra que els permeti dir, doncs mira, no, és que això perseguim que d'aquí un any a la ciutat d'Igualada hi hagi 400 persones que tenen aquesta aplicació, o és que, mira, no ho sé, si en són 30 com si en són 20, com si en són 500, tot anirà bé. No sé si tenen algun indicador. Bé, no, nosaltres el que tenim ara és la seguretat que amb la publicitat que vostès està fent espereu que tots els comerciants coneguin més del que ha sigut habitual aquesta eina magnífica que tindrem a disposició per poder-ho fer possible. Nosaltres ara no tenim una bola de vidre, però nosaltres podíem fer dues coses. Una, creure-hi i apostar-hi, o no creure-hi i no fer res, i es viu molt bé no fent res, perquè vostè no ens criticaria si no féssim res. No, ens criticaria igualment, aquesta és la seva feina. En tot cas, que sàpiga que la nostra voluntat és explicar-los els propers mesos com avança aquest projecte, vostè ens ho preguntarà, nosaltres li respondrem i per tant la nostra voluntat és que fem el que fem, ens criticaran, preferim fer que no fer. Moltes gràcies. Entenc, per tant, que no hi ha cap indicador establert, no hi ha cap fita a assolir, per tant, passi el que passi, no sé, no sé com fa que sí, però com que tampoc avui no sé... Si vostè ho pregunta per escrit, li respondrem quins indicadors, endavant. Va, molt bé. Doncs jo crec que aquest és un debat que, donat que hem fet públic i que la ciutadania sembla que té un cert interès, tampoc no estaria de més que poguessin saber tothom, no només la CUP via escrit,
doncs, exactament quin és l'indicador que permetrà avaluar si això serà un èxit o no. Més que res perquè bé, ja estem fent una aposta, és una empresa que a dia d'avui no ha prestat el servei a cap altre lloc del món, és a dir, una empresa de nova creació que l'únic client que té és l'Ajuntament d'Igualada i certament sí, ens preocupa no només la manera com s'ha fet, sinó inclús l'efectivitat que això pot tenir. Per últim, només dir que nosaltres sí que pensem que la societat pot i que ha de penalitzar aquells que actuen de manera moralment reprovable i que en cas contrari, i avui pensem que aquest n'és un exemple, la legalitat acaba servint de coartada a la moralitat. És a dir, pensem que legalitat i moralitat no haurien de ser excloents i no n'hi ha prou amb que les coses siguin legals. Pensem que també cal vetllar per uns mínims morals i que això és una responsabilitat social que cal que exercim, i pensem que estan faltant al respecte de la ciutadania perquè, és a dir, aquí hi ha coses que qualsevol, pensem, persona amb un mínim ús de raó sap veure que no quadren, i com vostè mateix va dir, senyor alcalde, en una ocasió, li va advertir a un company de partit seu, la gent no és idiota, i pensem que cal donar respostes. Per això nosaltres vam fer aquestes preguntes en públic, pensem que no s'han obtingut respostes, ja sabem que és allò que aquell dia passa any empeny i ja passarà l'onada. Avui hem volgut aprofitar aquest espai en el qual els representants electes tenim el dret també de fer preguntes. Pràcticament no hem obtingut, no hem obtingut cap mena de resposta, i bé, en tot cas, nosaltres ens segueixen quedant molts dubtes, o més que dubtes, diguem-ne, confirmacions ja després de veure que no hi ha respostes. És evident, nosaltres hem demanat també altra informació de caràcter més tècnic, l'analitzarem, veurem què s'hi ha de fer, però bé, sobretot ressaltar això, que una cosa és la legalitat i l'altra la moralitat, i pensem que els que en exercici del servei públic que com a representants electes tenim, hauríem de ser bastant més curosos. Res més, en tot cas, gràcies per les seves respostes. Ens hauria agradat que la senyora Chacón, donat que és la protagonista d'aquest informe, el seu departament és qui encomana aquesta feina, la persona protagonista per la banda privada és un extreballador que amb estreta col·laboració amb la seva regidoria, ens hagués agradat que hagués donat aquestes respostes, no ha pogut ser així, pensem que les que ens ha donat o diguem-ne que els discursos que ens ha fet no ens han satisfet, i bé, simplement dir això. Moltes gràcies. No, jo li contesto això també, tot el contrari, nosaltres li diem que li donarem totes les respostes, i li donarà a la senyora Chacón, a més, però li donarà per escrit perquè vostès no puguin tenir cap ombra de dubte sobre la impecabilitat del procediment, malgrat a vostè li pugui semblar, home, a mi em pot semblar reprovable l'actitud que tenen vostès. Per tant, és una qüestió de matisos. Fixi's, jo tinc molt respecte a la gent, tant respecte com el que la gent d'Igualada ens té nosaltres, atès que va ser la gent d'Igualada qui de manera molt majoritària va voler que governéssim aquesta ciutat. I espero que continuïn confiant en nosaltres, i per això tenim aquí una àmplia majoria que representa el govern d'aquesta ciutat. Bé, alguna paraula més?